Soc la Marta Vergés, nutricionista i xef de cuina natural. I sóc una gran seguidora vostra. Estic segura que molts dies mengeu de tàper i us sorgeixen aquests típics dubtes com em puc fer el tàper més saludable, com el puc fer perquè sigui divertit, no avorrir-me, no estar sempre aprofitant les sobres del dia abans. Doncs bé, us vinc a proposar una forma de menjar tàper molt diferent que ara mateix és la revolució als Estats Units. Són tàpers o combinació d'aliments a dins d'aquests tarros de vidre, que són les famoses Mason Jars. El que jo us proposo són 60 receptes saludables, molt ben combinades, per fer unes digestions molt fàcils que ens donin marxa al dia i facin que no ens dormim davant de l'ordinador. Us ho explico en aquest nou llibre que està a punt de sortir, que és el Menja't al tarro, perquè si ens mengem al tarro que sigui un de bo i saludable. I si teniu ganes de que us vingui a explicar aquests trucs per millorar els vostres àpats de cada dia, estaré encantada i il·lusionadíssima.